Escoltes un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per les pràmigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Hola, sóc Toni Rico, sóc nascut a Novelda, sóc historiador de professió i actualment treballo de professor de secundària. Uh-huh. Molt bé, Toni, moltes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa i vaig a la teva presentació, has dit que eres de Novelda, però el, diguem, el que seria el resum de la teva vida als llibres apareix que eres d'Alacant. Sí, bueno, però lo d'Alacant és un accident. Diguem que tu vas néixer a Alacant encara que tu eres realment... Bàsicament és el lloc on la meva mare va a tenir-me, però... Però no, jo soc de Novelda, Uh-huh. I vaig a, de fet, tu eres de Novelda, com molt bé has dit, bé, diguem que vas viure aproximadament els teus primers 25 anys de la teva vida en aquella localitat, i per fer així un xicot de repàs biogràfic a la teva trajectòria, podem dir que de ben jove tu comences a militar, si no m'equivoque, a Maulets Vinalopó, no? Correcte, sí, sí, els meus anys universitari, quan vivia a Novelda, quan estudiava a la Universitat d'Alacant, sí, sí, vaig començar la meva militància a Maulets, sí, sí. Uh-huh. Vam ser fundador de l'Assemblea de Novelda. I què recordes tu d'aquesta època, més o menys, de quin any estem parlant, no? Coincidiran el procés de Vinaròs o...? Sí, això estaríem parlant d'aquesta època, sí, sí, de quan va començar l'anomenat procés de Vinaròs, cap a l'any, sí, els anys 99, 2000, una cosa així, sí, sí, sí. Uh-huh. I bé, podries explicar-nos un poc per a tots els oients què va suposar aquell procés de Vinaròs i vaig a, en el que podríem dir, no, el sud del País Valencià, com era militar en Maulets i aquestes coses. Sí, jo crec que més que el procés de Vinaròs en si mateix en el seu moment, el que ens afectava, diguem-ne que la militància al sud del País Valencià és especial en el sentit de que, a cap i a la fi, una mica l'esquerra independentista, jo crec que li ha passat històricament el mateix que li ha passat a qualsevol moviment polític que s'hagi desenvolupat en el País Valencià, no? Que les característiques de les comarques del Vinalopó, de la zona de l'Alacantí, són molt... I en certa manera també podríem incloure aquí la Marina Baixa, perquè jo crec que la Marina Alta, això ja comença a canviar una mica, però diguem que tenim com una idiosincràsia pròpia que fa que, bueno, no, que determinades coses que passen de lo que és la línia Biar-Busot, no, aquesta línia històrica que en un primer moment va ser política i que després jo crec que s'ha acabat convertint en imaginària, però molt arrelada, no, en la manera de funcionar dels valencians, això ja ha fet, no, que qualsevol tipus de militància o de coses que passen al sud d'esta línia sigui com molt particular. No? Jo tinc com molt la idea que, de vegades, és la sensació que... Hi ha com tres o fins i tot cinc països valencians diferents. No? Un seria el que tot el món identifica com el País Valencià, diguem-ne, més autèntic, que seria com una mena de província de València ampliada, no? Que es trobaria entre Sagunt i Alcoi i Dénia, aquesta línia Biar-Busot que comentava abans. Uh-huh. Un altre País Valencià que serien les comarques de Castelló, no? Més al nord, amb la seva particular relació amb València i amb la seva particular relació, doncs, ja amb que seria Catalunya i les Terres de l'Ebre. Un tercer País Valencià que seria aquesta zona que comentava, no, d'on vinc jo, que és la zona del Vinalopó, de l'Alacantí, que tenim, com dic, una idiosincràsia pròpia molt, molt concreta. I després tindríem, no, el que serien el País Valencià castellano parlant, que dividiríem entre el que seria la zona pròxima a les Terres de Múrcia, com seria Oriola, i el que seria la zona més de Castella, com serien les comarques de l'interior de la província de València. No? Jo crec que una mica això fa que la militància, diguem, en qualsevol tipus de moviment polític al País Valencià, en tota aquesta zona del Vinalopó o de l'Alacantí, tinga, diguem-ne, unes particularitats. No? I això una mica va arran de que, bueno, sí, el procés de Vinaròs, doncs, tu sabies que funcionava, que existia, que, bueno, que era una sèrie de converses, de diàlegs entre diferents agents de l'independentisme al final dels anys 90, però la veritat és que jo crec que ens afectava poc perquè tenies, diguem-ne, una lluita particular pròpia contra moltíssimes coses que superàvem de llarg qualsevol debat, no, que es poguera tenir en un àmbit, diguem-ne, que superara les nostres comarques, no?
Podríem dir, no, exemplificant-ho en el títol d'aquell llibre, no, que a tu te trobaves en això que era Alacant a part, que era, diguem, tu has definit molt bé, no, com un altre País Valencià. Sí, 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 sí. Oh, de fet, jo crec que el llibre de José Vicente Mateo és bastant, diguem-ne, actual encara fins i tot. Jo crec que és d'aquells llibres que se van escriure en els anys 60 que encara a dia d'avui, si te vols un poquet a la idea del pensament, de la identitat, no?, que existeix en el que serien les comarques més al sud del País Valencià, doncs encara, diguem-ne, te pot fer favor. Evidentment que hi ha moltíssimes coses que estan més que superades i la societat ha canviat doncs moltíssim, no?, i per tant, diguem-ne que els anys no passen debades per ningú i menys encara per un llibre, no? Però el llibre de Mateo jo crec que sí que encara és bastant clarificador una mica d'això que deia, no?, d'aquesta identitat particular que es viu en les terres del sud del País Valencià. I vaja, no?, per continuar este repàs biogràfic, la tasca, a lo millor, de posar en marxa una assemblea, en este cas, assemblea de joves de Maulets, com seria? Bueno, home, clar, també has de pensar que és un moment en el que tu com a individu estàs creixent, no? Estàs creixent, t'estàs formant en tots els sentits de la paraula, no? I, per tant, jo sempre he vist la meva etapa com a militant de Maulets com un moment de formació, no? De formació com a individu, de formació política, però de formació també fins i tot humana, perquè les relacions, diguem-ne, humanes que estableixes, doncs, amb els altres companys i companyes i, diguem-ne, tota aquesta part més, no?, de col·laboració, de cooperació, de treball conjunt, doncs, bueno, jo crec que quan fas una mica de repàs de la teua vida mirant cap al passat, doncs ho valores d'una manera molt positiva, no? A partir d'aquí, doncs, bueno, la feina que es va fer va ser la que va ser, i això sí també és veritat, que nosaltres, quan vam muntar l'Assemblea de Maulets en novembre, en la zona de l'Ipeolopó, a Elx, de fet, ja hi existia des de feia molt de temps, sempre vam tenir en el cap que fos una ferramenta de treball i de col·laboració amb altres entitats i amb altres organitzacions i que ja existien i que ja treballaven des de feia molt de temps, i de fet, en certa manera, de les quals molts de nosaltres ja proveníem. Que no és que en novel·la, per exemple, no existira absolutament res abans de que es muntara Maulets, sinó al contrari. Nosaltres proveníem d'una militància més de caràcter cultural, més de caràcter de defensa de la llengua, a partir d'una organització que es va anomenar el ROGLE, que es va crear també cap a mitjans finals del 90, que jo crec que va fer molta feina en el seu moment i que continua existint i que continua fent-la. Bé, bueno, una mica, ja t'he dit, que el que jo recordo molt d'aquell moment és especialment això, no? Aquest procés de col·laboració, de complement d'allò que ja existia i que, al cap i a la fi, Maulets va acabar portant el seu granet d'arena, no?, a tota la feina que ja s'ha fet. I podríem dir, no, que aproximadament tindries 25 anys ja quan t'estableixes en Girona, o...? Sí, aproximadament. Sí, jo vaig marxar, em sembla que de novel·la que devia de tenir 23... Vaig anar a Barcelona a estudiar, em vaig estudiar Antropologia Social, i llavors després, ja als 25 anys, em sembla, 26 anys, va ser quan vaig venir a viure a Girona, i de moment aquí estic. I bé, suposa que estaràs també molt content, no, en Girona? Sí, és una ciutat on es viu bé, sí, sí, no em puc queixar. Molt bé. També he llegit jo últimament en articles teus, no?, tu vas ser candidat de l'SCUP a nivell municipal, si no m'equivoco, l'any 2011... I crec que en 2015 va fer un article com volent explicar per què no et presentaves en llistes. Podries, potser, fer un poquet de 5 cèntims sobre tot això? Bueno, sí, no, jo he anat diverses vegades en llistes municipals, diguem-ne, a Girona, o en llistes, en les dues llistes últimes que s'han fet, bueno, i les úniques que la CUP ha presentat a les eleccions del Parlament de Catalunya, doncs fa les primeres em van demanar que anés de número 2 per Girona i les anteriors vaig anar de número 5. I sí, no, en les anteriors últimes aquestes municipals vaig fer com un article durant el principi de la campanya també per explicar una miqueta i deixar-li clar també a la gent, doncs, el projecte de la CUP, no?, la filosofia que hi ha al darrere, no?, perquè sí que és cert que, clar, quan la gent identifica lloc de treball o en d'altres espais socials en el que et mous, no?, com una persona, doncs, que milita la CUP, no?, i que, bueno, i que entenen que és una persona, doncs, en certa manera, més o menys significada dins de l'organització, doncs, clar, quan arriben eleccions, la gent, diguem-ne, que et busca la llista, no? I en el cas de les últimes municipals em va passar això, de que la gent a la feina, els altres professors em preguntaven,
doncs, quin número anava de la llista de les municipals perquè no m'havien, que no m'havien trobat. No? Llavors vaig acabar decidint doncs, fer aquest article, no?, que intentava explicar, resumir, no?, aquesta idea que té la CUP de que, diguem-ne, tot el món és prescindible i imprescindible alhora. No? I no hi ha la llista de la CUP perquè es va decidir que aniria una altra gent i a més, jo ben content per fer unes altres tasques i unes altres feines. No? I bàsicament és això. L'article aquest que citaves doncs, va tenir aquesta intenció. Mm-hmm. Sí que és cert que algú em va dir que era molt cridaner, no?, perquè era... sembla que va ser, en David Fernández, em sembla que va ser que quan les eleccions vam estar sopant i em va comentar, doncs, això, no?, que li va cridar l'atenció perquè, evidentment, va anar a llegir l'article, no?, perquè era com cridaner, no?, de dir, ostres, què ha passat aquí, no?, i em semblava més un article per dir, pues, què passa que aquest tio de Rajara de la CUP de Girona o algo perquè no va a la llista, i era ben bé tot el contrari, no?, era per explicar, doncs, això, no? Mm-hmm. Bé, tanquem este, podríem dir, repàs biogràfic i, si vols, ara mos entenem, no?, el que seria la teua trajectòria, podríem dir, intel·lectual. Diguem que tu, els teus treballs estan com especialitzats en el que seria la història del fusterianisme, podríem dir, encara que també tens, si no m'equivoco, un treball sobre la història del teu poble, Novelda. Uh-huh. I, si vols, comencem este repàs, no?, pel teu primer i fins a la data únic llibre, no? No tots els mals venen d'Almansa. Sí, jo bàsicament m'he dedicat o m'estic dedicant a dues, bueno, a dos vessants, diguem-ne, acadèmiques, per una banda l'història local, no?, perquè, bueno, també una mica en el llibre d'història de novel·la que vaig publicar en 2011 en el pròleg o en la introducció que jo feia ho explicava, no?, que no deixava de ser un llibre que evidentment tenia un, diguem-ne, un rerefons sentimental, no?, i una motivació sentimental. Això jo crec que ens passa a tots, eh? Quan t'allunyes de lo teu, segurament passes a valorar-ho molt més, no? I la llunyania en novel·la em va fer ficar-me molt de ple al que era l'estudi, diguem-ne, del meu poble, no? De fet, arran de tot l'estudi del meu poble, doncs, bueno, he dedicat sobretot molta part de feina a lo que és l'anàlisi del moviment obrer de novel·la en el canvi de segle, del 19 al 20, és un tema que m'interessa molt. Tinc pendent, de fet, en algun llibre que està a punt de publicar-se, que no puc dir res encara perquè està pendent de publicar, però tinc un article fet, un capítol de llibre que serà sobre la identitat dels obrers en la novel·la del canvi de segle. I lligat amb això, doncs, això, no? Aquesta història local, el que seria l'altre vessant seria tot el que és l'estudi de les identitats, de les nacions, i més concretament en l'estudi, en la meva tesi doctoral, que estic a punt ja de tancar, que està dirigida per Ferran Archilés, sobre això, no? Sobre quina és la importància real que ha tingut el fusterianisme, no? Això que anomenem la identitat valenciana construïda i creada doncs, per John Fuster en la dècada dels anys 60 doncs, en les diferents cultures polítiques dels països catalans. Mm-hmm. I arran d'això, bueno, sí, va eixir la idea de publicar el llibre de No tots els mals venen d'Almansa en 2013, en certa manera, per una inquietud pròpia i també per una necessitat de la pròpia editorial El Jonc que el publicava, que tenia ganes de publicar alguna reflexió, doncs això, no?, sobre la idea dels països catalans entrats ja en el segle XXI, bàsicament perquè feia, doncs, com moltíssimes dècades que no es feia absolutament res de semblant. Mm-hmm. Està bé, no?, que comentes això, no?, de que feia temps que no s'escrivia, perquè en el que seria el pròleg jo note com que intentes interpel·lar sobretot a dos obres. Una seria un poc d'Impuranatione com a referent del que tu anomenes Tercera Via i l'altra és el Digueu-li Catalunya de Josep Guia. Sí. Sí, una mica, és que això també, en certa manera, també, això apareix també a partir de tota la feina per la tesi doctoral, no? Perquè jo el que m'he trobat és que en els anys 60 apareix, diguem-ne, la teorització bàsica, no?, sobre la idea dels països catalans, doncs, evidentment a partir del llibre de Fuster, però també a partir d'altres escrits, des del llibre de Josep Melià en el cas dels mallorquins, fins i tot podríem dir la idea anterior que una dècada abans doncs, havia posat damunt de la taula doncs, Jaume Vicens Vives amb Notícia de Catalunya, altres textos que aniran apareixent. Ens trobem en uns anys 70 en què es discuteix moltíssim sobre els països catalans, de fet, en certa manera podríem dir que és el moment més important de discussió i de teorització sobre el tema. No hi ha absolutament cap cultura política que s'estalvia parlar-ne, és a dir, tothom d'una manera o una altra es veu impregnat
per les propostes fusterianes, ja siga per bé o per mal. Vull dir que aquí una mica el que jo m'he anat trobant també en el desenvolupament de la tesi és que hi ha absolutament de tot, és a dir, però el cas és que hi ha gent que teoritzarà o que debatrà sobre els Països Catalans per acabar de consolidar la idea proposada per Fuster, altres que ho faran per matisar-la i altres fins i tot per acabar creant-se o acabar defensant una identitat, en aquest cas del País Valencià, una identitat valenciana regional que tindrà com a pedra central de la seva teoria l'antifusterianisme. Vull dir que tothom d'una manera o una altra haurà de parlar dels Països Catalans, haurà de parlar de les propostes que Fuster llança en la dècada dels 60, no? I després de la transició, diguem-ne que entrem en una mena de desert, no? Una mena de desert en el que pràcticament ni a Mallorca ni a Catalunya doncs, es parlarà sobre els Països Catalans, i en el cas del País Valencià la idea es difumina i només diguem-ne que es posarà sobre la taula per part, diguem-ne, de dos extrems, no? Un extrem que el que voldrà serà doncs, rebatre-la totalment i plantejar-la com el gran problema que ha tingut el valencianisme polític per al que s'anomenarà el fracàs, no? El fracàs electoral i el fracàs partitocràtic d'aquesta cultura política, que en certa manera és el que faran doncs, Moya i Mira en Impura Nazione, no? I tot el que al voltant d'aquest grup de gent es mourà. I per una altra banda, el que es tirarà, diguem-ne, més el braç que la màniga, que serà, des del meu punt de vista, doncs Josep Guia, no?, dient que, bueno, al final tot plegat acaba sent tan senzill com dir-li cap, no? Mm-hmm. I això és com l'últim, no? Diguem-ne que al final acaba sent això com dels últims moments en què de la idea se'n parla, després entrem en els anys 90, doncs evidentment també Catalunya continua totalment al marge de la idea, perquè Catalunya, diguem-ne, que des de que es consolida l'autonomia, el que ha fet ha estat bàsicament aprofundir en la seva idea de catalanitat basada i circunscrita únicament doncs, a les quatre províncies, i trobem un parell de reflexions que provenen doncs, una altra vegada del País Valencià, en aquest cas seria la que representaria Jean-Francesc Mira per un costat, i una altra que vindrà de Mallorca, que és la que representarà en Damià Pons, no? Què diuen aquestes reflexions de Mira i de Pons? No, són bastant coincidents, no? Són dues persones que podríem dir provenen d'un pensament de forta impregnació fusteriana, amb tots els matisos que vull que em posa sobre la taula, i que en la dècada dels anys 90 arriben a la conclusió doncs, que això dels Països Catalans són una realitat, però són una realitat estrictament cultural i lingüística, no? I que, per tant, no tindran cap tipus de reflex en el futur de caràcter polític. I això, bàsicament, el que significa, al cap i a la fi, és enterrar, diguem-ne, ja de manera definitiva, la idea més política, no?, que Fuster havia posat damunt de la taula en els anys 60 i part dels 70 respecte dels Països Catalans, no? Clar, jo el que em plantejo és una mica, també, en certa manera, responent a sobretot a Jean-Francesc Mira, no?, fins a quin punt realment, és a dir, jo crec que lo difícil, partint ja, i si vols ens podem centrar ja més concretament en el cas valencià, és que realment jo el que crec que és difícil ara mateix en el País Valencià no és construir els Països Catalans, sinó que és construir el propi País Valencià, no? Jo crec que aquí és on està el gran drama del valencianisme polític. Una volta el País Valencià estigui construït, que aquest País Valencià s'acabi federant amb Catalunya o amb les Illes per construir doncs, un subjecte polític superior, em sembla que és la part més senzilla fins i tot del recorregut, no? En el sentit de que el gran drama que tenim ara mateix i des de fa, diguem-ne, moltes dècades, és la construcció en si mateix del País Valencià, no? Com ha de ser aquest País Valencià i com aconseguim crear una identitat en la que se puga sentir representada una persona doncs, de Castelló, de Novelda i fins i tot de Requena, de Villena, d'Oriola i de Dénia. Jo crec que aquí on està la nostra gran dificultat ara. Podríem dir-nos que, en certa manera, aquestes reflexions que acabes de fer són prou coincidents en això que assenyalaves tu de Mira i de Pons, d'arribar un moment en què dius construïm el País Valencià o el que serien les Illes Balears i Pitiuses i ja veurem més endavant què. Sí, en certa manera sí, perquè jo sóc de l'opinió de que cada país s'ha de construir a si mateix, però també perquè també penso que construir el País Valencià o construir Mallorca, igual que construir Catalunya, no ha de ser incompatible amb construir Països Catalans. És la primera pedra dels Països Catalans per mi ha de ser la construcció d'una identitat de cada un d'aquests Països Catalans. No? Jo tinc molt la sensació que de vegades s'ha acabat tendint molt per part dels defensors dels Països Catalans a voler construir la casa per la teulada, no? I que les coses s'han de fer d'una altra manera, no? Jo crec que la dificultat, com et dic, és l'altra ara mateix, no? El que una persona, doncs, com et dic, no? De novel·la,
doncs, se puga sentir identificada doncs, amb les festes de la Magdalena de Castelló i una persona de Castelló se puga sentir identificada amb les moltes festes del Coll. Això no passa. Això no passa a dia d'avui i no sé quan passarà i quan s'aconseguirà, perquè bueno, les poques coses doncs, que en un moment donat s'havien aconseguit, com sabem, els 20 anys del Partit Popular ho van desmantellar absolutament tot. I ara ens agradaria que les coses anaren molt més ràpides de lo que van i, bueno, tens la sensació de que no acabem mai de... que no acabem mai d'arrencar, no? Però jo crec que això, la meva idea dels Països Catalans és una idea federal o confederal, fins i tot. Per tant, a partir d'aquí, si partim d'aquesta idea de federalisme, partim de diversos subjectes, i aquests diversos subjectes tenen una primera etapa, diguem-ne, de la seva història identitària, que és la de construir-se a ells mateixos, no? A ells mateixos. Però ja et dic, jo sempre entenent que la construcció de tu mateix no ha de ser incompatible amb la construcció d'allò que és més, diguem-ne, més gran, no? En el sentit estructural del terme, no d'importància, en el sentit, diguem-ne, de volen, si volen construir els Països Catalans, doncs primer hem de construir, diguem-ne, aquesta fase inicial de la identitat de cada territori. Mm-hmm. No ha arribat un moment en les teves reflexions, no?, que has interpel·lat a la gent que estirava, diguem, més el braç que la mànega. Has parlat també d'una altra manera, a lo millor, de construir el que seria, anem a dir, nacionalisme, encara que és una expressió que a tu no t'agrada especialment. Tinc entès, no?, que a l'hora de posar el títol també tenies, no?, com una sèrie de dubtes entre De Futura Nation, interpel·lant a estos autors de la Tercera Via, i el títol que finalment posares, No tots els mals venen d'Almansa, on, diguem, sí, diguem que el títol que finalment posares sí que volia posar l'accent en l'autocrítica, no? Correcte. Sí, sí, és que jo és una de les coses que quan he fet les presentacions del llibre, que de fet entre el 2000, finals de 2013 que el vam editar i més o menys l'11 de l'octubre del 2015, em sembla que va ser l'última que vam fer, seran fet més d'una trentena, vull dir, de llarg, i a més seran fet des de Perpinyà a Novelda i de Novelda a Mallorca i de Mallorca doncs, a Lleida, vull dir que realment el llibre ha acabat fent el recorregut geogràfic que pretenia. I jo sempre una cosa que explicava era aquesta, no? Una cosa que deia era aquesta, que per ser crític primer has de ser autocrític, no? I per tant, si no, diguem-ne, és a dir, si eres crític i no eres autocrític, el que eres és un prepotent, no? I per tant, jo crec que això és bàsic a l'hora de fer o de construir qualsevol tipus de crítica. És a dir, jo no puc criticar que Joan Francesc Mira doncs, estiga entre cometes o com li vulguin dir, prescindint o renunciant a la idea política dels Països Catalans sense ser autocrític amb com els que són partidaris dels Països Catalans l'hem construït. I jo crec que no té sentit, perquè la prepotència, diguem-ne, no és un valor. No és un valor. I, per tant, diguem-ne que la primera cosa que s'ha de fer és això, no? ser autocrític abans de ser crític i per això el títol, efectivament. Uh-huh. Podríem dir, no, en 5 cèntims, encara que, lògicament, el llibre està desenvolupant, quines són aquestes crítiques que, al teu parer, hauria de fer-se el moviment? Bueno, jo crec que la primera és aquesta una mica que comentàvem abans, no? Aquesta idea del voler creure que la particularitat és incompatible amb el tot, no? Que es vol construir, no? I jo crec que aquesta és una de les bases fonamentals, no? Una mica és el que jo anomeno en el llibre el com hem d'evolucionar d'aquest paradigma singularista i integracionista a un paradigma pluralista i inclusiu, no? Són conceptes que són molt diferents, no? És a dir, entendre una nació d'una manera singular és entendre que tots els individus que formen part d'aquesta nació doncs tenen una identitat igual, no? I, clar, quan et poses a reflexionar, i jo que he viscut, doncs, això, a Novelda, he viscut a Barcelona, a Girona, i que per la meva militància, la meva trajectòria, conec gent bàsicament de tot arreu, no? Dels Països Catalans, doncs clar, intentar creure que algun dia una persona de Berga, una persona de Novelda i una persona de Pollença acabaran compartint una mateixa identitat, els termes etnolingüístics que moltes vegades doncs, la idea dels Països Catalans s'ha defensat, doncs em costa molt creure-ho. Costa molt creure-ho perquè veig que les dinàmiques de cada municipi, de cada territori, de cada comarca van per llocs totalment diferents i que no són precisament doncs, aquest singularisme, no? de creure doncs, que això, no? De salsa de guarda mar i de plega no, tot el món és català i entès el concepte de català com una cosa gairebé única. No? I llavors, clar,
aquest panorama o aquest paradigma singularista porta, diguem-ne, a l'integracionisme, no? La diferència entre... Clar, jo plantejo davant del panorama singularista el que proposo és un panorama pluralista, no? Un panorama que parteix de la diversitat d'identitats polítiques i de la, i de la diversitat també, fins i tot, d'identitats culturals, en certa manera. Al cap i a la fi, ser valencià és una manera també de culturalment entendre d'una manera, fins i tot més enllà de la política, no? I llavors, què passa? Que el primer paradigma, el que posa damunt de la taula, doncs és això, una construcció dels països catalans o dels diferents subjectes que formen part d'aquests països catalans de caràcter integradora, no? Hi ha com una mena de mare, no?, que seria Catalunya, una manera d'entendre la catalanitat, que és com s'ha construït en Catalunya, i a partir d'aquí, doncs, tots els altres catalans ens integrem en aquesta catalanitat, no?, que Catalunya ens proposa. En certa manera, una mica és segurament una de les grans errades del meu punt de vista, no tant segurament del que Fuster va dir o va escriure, sinó segurament és una de les grans errades de la interpretació que el fusterianisme va fer d'allò que Fuster deia. El que Fuster va escriure i el que Fuster va dir en molts moments és interpretable de moltes maneres, perquè Fuster és el primer que era més que conscient de la diversitat d'identitats que existia arreu dels països catalans. Llavors, davant de la integració, jo el que proposo és la inclusió. La inclusió no és que tu t'integres, sinó que tu t'inclous. I t'inclous vol dir que partint d'allò que tu eres, sense canviar absolutament de lo que eres, doncs t'inclous, diguem-ne, amb aquella col·lectivitat. I per tant, clar, entesos d'aquesta manera, els països catalans, diguem-ne, clar, perden totalment tot aquest contingut estrictament etnolingüista, no? I els valencians poden formar part dels països catalans sense deixar de ser valencians, que és el que moltes vegades donava la sensació que es pretenia amb determinades defenses de la idea o del projecte dels països catalans, no? I jo crec que al final és l'única manera en què això que anomenem països catalans, si alguna vegada els veiem existir, doncs existiran, i entendre'ls d'una altra manera, i menys encara amb la complexitat que tenen actualment les identitats i les societats, no? Vivim en un món en què les identitats ja ara mateix són tan líquides i tan flexibles que és impossible pretendre encaixar-les de manera totalment fixa. Jo crec que una mica hem d'anar per aquí, no? Uh-huh. Has tocat moltes coses, no? D'una banda has parlat d'esta, diguem, identitat inclusiva, esta mateixa crítica que podríem dir, no?, que es fa més o menys al que seria el catalanisme, també es podria fer al valencianisme en el sentit de que n'hi ha una valencianitat que tots tenim ben present, que és eixa que podríem dir, entre cometes, blavera, o parafrasejant a Ferran Archiles, que seria la valencianitat del segle XIX, molt centrada en València i Rodalia. I també hi hauria un altre paradigma, diguem, possible, que seria una valencianitat integradora. Sí, totalment d'acord. A mi és el que et deia al principi, no? De quan parlava d'aixos cinc països valencians que jo identifique, uh-huh. És que tens aquesta sensació, no? I és una mica la crítica que se li ha fet a la idea de valencianitat per part, diguem-ne, de tots els que quedem fora d'aquestes fronteres imaginàries que abans jo traçava entre Sagunt i Alcoi o entre Sagunt i la línia Biar-Sol, no? I és sorprenent la quantitat de gent de València o d'Alcoi, fins i tot, que m'ha preguntat, doncs, quan t'has sentit parlar en català i sabia que eres de Novelda, si parlaves en català en Novelda, clar, t'ho quedes emocionat, no? Ostres, clar, com ho pregunta un tio de Barcelona que no té ni idea del País Valencià, ho puc entendre, però com ho pregunta una persona d'Alcoi, una persona de Dénia, o una persona de València ciutat, no?, que queden sorpresos perquè resulta que s'enteren que no hem de fer parlar València també, sí. Te quedes al·lucinat, no? I sí que és veritat que des de que Blasco Ibáñez, en certa manera, i Llorente i companyia, doncs, comencen a traçar a finals del segle XIX els trets identitaris d'eixa valencianitat, eixa valencianitat queda com excessivament fixada, no?, en una manera de ser que està molt localitzada en una part de la geografia valenciana, no? I, clar, en principi, això només se supera si tens les ferramentes necessàries per poder-ho superar. I aquestes ferramentes necessàries, ara mateix, jo crec que en el País Valencià no les tenim, no? No les tenim perquè no tenim cap diari d'àmbit valencià. Si te fixes, tots els diaris que continuem tenint són diaris estrictament provincials i fins i tot n'hi ha un que continua anomenant-se, doncs, les províncies, tot i que se diu les províncies, però que bàsicament ve el diari, doncs, el que seria l'àrea
entre Sagunt i Dénia, no ven diaris ni a Alacant ni ven diaris a Castelló. Tenim, no tenim uns mitjans de comunicació més enllà de la premsa, com podria ser una televisió valenciana, que hauria de fer doncs, esta feina conscienciadora, no? de la realitat valenciana més enllà de la del teu municipi o la de la teva comarca. Això, en teoria, ho hauríem de tornar a recuperar, però sembla ser que la cosa va més lenta de lo que a molts ens agradaria que anara. Fins i tot els propis partits polítics, encara que durant la transició s'acaben convertint en partits polítics d'àmbit valencià i fins i tot alguns d'ells parlen de, quan parlen dels seus òrgans supramunicipals i supracomarcals, doncs en teoria parlen d'òrgans nacionals, referint-se al conjunt del País Valencià com a nació, i tot i així de vegades tenen la sensació que tenen dinàmiques excessivament provincials. És a dir, tenim encara, no? Anem arrossegant encara tota aquesta mentalitat, al cap i a la fi, que jo crec que és a més d'aquelles coses que més va encertar Fuster, no? en la seva crítica a la idea de valencianitat, no? Aquell provincianisme, no? que Fuster, i aquell sucursalisme que Fuster denunciava en els seus textos dels anys 60, començant per els dos altres i acabant per multitud d'articles en què va posar doncs, sobre la taula esta crítica, no? I encara jo crec que estem aquí, no? I no ens acabem de creure el País Valencià, diguem-ne, com un tot, no? Vull dir, cadascú continua vivint molt en el seu municipi, en la seva comarca, i a partir, doncs, això d'uns clichés i d'unes maneres d'entendre el país que en cap cas engloben a la totalitat dels valencians, no? I Alacant ser valencià continua sent ser de València ciutat o de la província. Vull dir, no, això costa molt, no? Està molt arrelat, el sistema. De fet, abans es parla de la televisió pública valenciana, quan hi hagi una nova caldrà plantejar-se també el tema de l'audiència, perquè, vaja, la diferència d'audiència entre el que seria l'àrea metropolitana de València i l'àrea metropolitana d'Alacant era considerable. Sí, sí, sí. Bueno, això una mica, en certa manera, és conseqüència també dels continguts, no? Clar, si tu no prestes l'atenció que hauries de prestar, doncs, això als altres territoris, doncs, pues, clar... Això hi ha un problema, no? Això hi ha un problema perquè la gent no se sentirà tan reflectida, no? I bueno, clar, has d'aconseguir doncs, que una televisió pública valenciana ha de reflectir per igual absolutament tots els territoris. És evident que València Ciutat té un pes importantíssim en el conjunt, conjunt del país, bàsicament perquè és la tercera ciutat de l'estat espanyol. Per tant, per lògica, València Ciutat té la importància que té i és el que és. El que passa que també és veritat que tu també has de ser suficientment intel·ligent per saber que si existeixen les suspicàcies que existeixen doncs, en el que seria Alacant o el que seria Castelló respecte de València, encara que València siga el que és, tu has de jugar molt intel·ligentment les teues cartes. No? I jo sempre poso com a exemple el cas dels bascos. No? El País Basc, quan van haver de decidir quina havia de ser doncs, la capital de l'autonomia basca del País Basc, doncs ho van tenir claríssim. La capital va passar a ser Vitoria. Per què? Perquè era la zona, diguem-ne, més desnacionalitzada en clau euskalduna. No? Per tant, com que Vitoria era la zona que feia més falta euskaldunitzar, doncs van tenir claríssim que allà és on es portava el govern de la nova autonomia del país. No? Jo crec que és molt intel·ligent, per exemple, el que va fer enguany doncs, el president Ximo Puig d'anar a Oriola, a la casa de Miguel Hernández, a fer el discurs de final d'any, per exemple. No? Jo, són aquests petits detalls, no? que una persona de Morella, que és president de la Generalitat, acabi fent el discurs de final d'any per tots els valencians en valencià des de la casa de Miguel Hernández en Oriola, bueno, són aquells detalls, no? que acaben ajudant a construir doncs, aquesta identitat valenciana, no? en què tot el món s'ha de veure reflectit. No? Una altra de les coses que has destacat, no? en l'altra intervenció és el que Fuster dia. Exactament què dia Joan Fuster? Què dia així, de manera àmplia. Sí, sí, què dia de manera àmplia, vull dir, per exemple, fusterianisme és un sinònim, diguem, de catalanisme o és una cosa més ampla o en què consisteix el que dia Joan Fuster? El que passa és que Fuster no és una persona, diguem-ne, ni homogènia, és una persona, perdó, no és una persona, és a dir, no és una persona ortodoxa, sinó que és molt heterodox en moltíssimes coses. Jo crec que això doncs qui millor ho pot explicar és Ferran Argilés, no? Ferran Argilés amb el seu llibre d'una singularitat amarga fa un repàs fantàstic
de l'heterodoxia fusteriana, no? De que encara que sí que és cert que Fuster, a partir de la dècada dels anys 60, determina, marca una sèrie d'eixos discursius dels quals mai s'acabarà movent, també és veritat que Fuster era suficientment intel·ligent com per saber que, diguem-ne, determinades teories o determinats plantejaments de vegades caducaven, no? I que, per tant, s'havien de superar, o que fins i tot tu podies llançar una idea de màxims, i també tenia claríssim que aquella idea de màxims després havia de ser matisada i havia de ser adaptada a una realitat que era molt més complexa de la que Fuster, diguem-ne, havia conegut quan havia llançat l'idea, no? Per tant, jo crec que Fuster és un personatge que és molt més heterodox de com de vegades se l'ha volgut entendre o se l'ha volgut vendre, o fins i tot com l'ha volgut entendre el fusterianisme, això és així, i no només és una persona heterodoxa, sinó que a més també és una persona, com deia abans, amb una trajectòria, diguem-ne, no homogènia, sinó que és una trajectòria que s'adapta molt clarament a cada un, en cada moment, al context històric, no? I en certa manera una mica això també és el que intento jo demostrar amb la meva tesi doctoral, no? De que el fuster i el fusterianisme acaba sent una manera d'entendre la identitat dels valencians molt més àmplia i molt més complexa de com el propi fusterianisme l'ha volgut entendre, i no només com el propi fusterianisme l'ha volgut entendre, sinó com els contraris al fusterianisme l'han acabat explicant, no? I aquí és on està, per mi, la gràcia de Fuster, no? És aquesta, doncs això, aquest moviment que Fuster i aquesta adaptació, doncs, al context històric en cada moment. Fuster, el que diu l'any 1962 no és el mateix que diu l'any 1975. És així de senzill, així de clar. És a dir, tu agafes qüestió de noms, que és una aposta clara per als Països Catalans, i la sensació que te dona és de que és un Fuster superunitarista, superetnolingüista, etc. I tu agafes a Fuster en 1975 i Fuster està signant una cosa que és un Estatut d'Elx, aposta per la construcció del País Valencià com una entitat jurídica i identitària pròpia, això sí, que s'ha de federar amb Catalunya i amb Mallorca, sempre i quan la voluntat dels seus ciutadans siga aquesta. Per tant, tenim un Fuster, tenim que Joan Fuster és una persona, doncs, com dic, molt heterodoxa i molt adaptada a cada moment al context històric que viu. Fuster era una persona extremadament intel·ligent per a ser un ortodox. Uh-huh. Podries fer-nos 5 cèntims, encara que ja s'ha assenyalat algunes diferències, no? Potser entre la proposta de màxims, que entenc jo que seria potser la de 1962, i tot el que passaria més endavant? Sí. Jo he intentat fer diverses... He intentat una mica definir això de què és això del... què és això del fusterianisme, no? Què és això del fusterianisme. Per què? Perquè, clar, per poder parlar sobre la recepció, de poder parlar sobre la influència que el fusterianisme ha tingut en les diferents cultures polítiques, clar, necessitava fer primer una definició de què era això del fusterianisme, no? Si no, és impossible poder dir fins a quin punt, diguem-ne, Fuster realment té una impregnació o té una influència sobre les diferents cultures polítiques dels Països Catalans, no? Llavors, aquesta definició, clar, és una definició complicada, perquè, bueno, el pensament d'un intel·lectual, com deia abans, és molt ampli, no? Bàsicament, hi ha diversos eixos, no? Hi ha diversos eixos. El primer eix, evidentment, és el que la llengua catalana, diguem-ne, és un element fonamental de la identitat dels valencians, no? Aquest seria un dels elements, jo que sé, crec que centrals del pensament fusterià, no? I, a més, també que aquesta llengua catalana, doncs, evidentment, acaba determinant la identitat, aquesta identitat comuna, que anomenava ell Països Catalans. El que passa que sí que és cert que en els textos de Fuster la idea final que tu et queda és que ell el que vol crear, el que vol construir, és aquesta comunitat anomenada Països Catalans des d'un punt de vista polític. El que passa que Fuster mai ho diu, això tampoc. Fuster això ho diu. Fuster sempre, diguem-ne, se centra molt en una teoria molt culturalista, molt de defensa de la llengua, i que això hauria de tenir, doncs, una plasmació política, doncs sembla evident, però no és Fuster qui la posa sobre la taula. En certa manera, Fuster segurament diria que això és cosa dels polítics, no? Els polítics ja s'ho faran i ja veurem què és el que fan o què és el que deixen de fer, no?
I segurament el no tancar la idea dels països catalans des d'aquest punt de vista polític és el que acaba fent del fusterianisme, doncs, esta idea que és capaç de ser presa en diversos moments de la història per cultures polítiques tan diferents, no? Perquè, el que et comentava al principi, no? Els fusterians acabem trobant a principis de la dècada dels anys 70 o a principis de la transició pràcticament en tots els partits polítics. Quan dic tots els partits polítics, estic parlant de que hi ha fusterians fins i tot en la primera UCD. Uh-huh. Vale? Francesc de Paula Bruguera acaba sent diputat per UCD. Vull dir, i jo crec que persona més fusteriana que Francesc de Paula Bruguera en trobarem ben poques. No? Per tant, diguem-ne que aquesta elasticitat, no, del fusterianisme, de la idea de país i d'identitat que tenia Fuster, acaba sent tan elàstica, eh, que acaba tenint cabuda en molts partits polítics, fins i tot molt divergents els uns dels altres. També entenc jo que cada partit faria una lectura diferent del fusterianisme, no seria el mateix el fusterianisme, per exemple, del Partit Comunista, que és l'exemple que més es posa com a èxit del fusterianisme a l'hora d'impregnar, que el fusterianisme de les associacions que acabarien sent la UPB. Correcte. Però per això per mi això és la gràcia del fusterianisme, no? De que al final el que acaba plantejant Fuster, no? Aquesta idea de la catalanitat, aquesta idea del català és la llengua dels valencians, aquesta idea dels valencians són un subjecte polític nacionalment diferent dels de l'espanyol. Els valencians formen part de la comunitat cultural lingüística superior que són els països catalans. Això que podrien ser els tres o quatre eixos fonamentals de la idea fusteriana són tres o quatre eixos que, com que no són tancats, poden ser assumits per moltes cultures polítiques, en el sentit de que si tu no tanques la teua proposta identitària, són molts els que després ho agafaran i ho podran adaptar. I, de fet, també, per això Fuster és un intel·lectual i no un ideòleg. És a dir, un ideòleg el que fa és crear una ideologia. L'ideologia, normalment, és un conjunt d'elements molt més tancats, en el qual tu l'agafes, sí que és cert que les ideologies, amb el pas dels anys, doncs acaben mutant, acaben canviant i s'acaben adaptant a cada context. No sé, evidentment, marxista era Marx, marxista era Lenin i marxista era Gramsci, però cada un, en el seu context històric, va adaptar les teories de Marx al moment, no? I jo crec que amb el fusterianisme el que passa és que és una proposta molt més oberta, no? És una proposta tan oberta que acaba ajudant o que acaba fent que moltes cultures polítiques diferents la puguin adaptar al seu pensament, no? Bé, una de les coses que critiquen la meva tesi doctoral és la idea aquesta de que, o la relació directa entre fusterianisme i esquerranisme, no? De que les teories fusterianes són d'esquerres, ni molt menys. Per començar, per el propi Fuster, que era una persona que Fuster, diguem-ne, es fa d'esquerres en la dècada dels anys 60, o podríem dir finals dels 60, i gairebé per obligació, perquè hi ha un punt en què aquest país els únics que realment li acaben fent cas són l'esquerra. Però Fuster és un senyor, i això també ho explica molt bé Ferran Archilés en el seu llibre sobre el pensament fusterià, doncs que prové d'on prové, no? Que prové d'una família carlina, conservadora, de missa, i tantes coses més, no? I, per tant, Fuster no podia ser en els anys 40 i en els anys 50 marxista, ni molt menys. De fet, una de les crítiques que li va fer Xavier Cas a John Fuster en una carta quan Fuster va començar a entrar en contacte, doncs, amb l'exili català de Mèxic, és que s'estava relacionant excessivament amb aquells rojos esquerranosos d'exiliats de catalans de Mèxic que no eren patriotes catalanistes ni res d'això. No? Una mica a Xavier Cas li venia a dir una frase textual, que ara no recordo ben bé la frase com anava, però li venia a dir, doncs, que aquells individus no eren com ells, no? En el sentit de persones, doncs, conservadores i persones d'ordre. Però doncs, això ja ens mostra, doncs, que Fuster, clar, d'eixer Fuster, diguem-ne, més conservador, que al llarg de la seva vida es va anar considerant sempre un liberal i que al final va acabar dient que era un liberal addicte al manifest comunista, doncs hi ha una evolució molt llarga, no? I el fusterianisme i el pensament fusterià, en certa manera, també segueix aquesta evolució, no? Si fusterianisme fos igual que esquerranisme, Francesc de Paula Bruguera no hauria estat fusterià, Jordi Pujol no hauria estat, en certa manera, també podríem dir fusterià en els 60 i part dels 70, Unió Democràtica de Catalunya, amb part dels seus intel·lectuals que també es van afegir al fusterianisme dels anys 70, no haurien estat fusterians, i moltíssims d'altres, no? I, de fet, si analitzem una miqueta la història de la gent que abraça el fusterianisme o que té una certa impregnació de Fuster en la dècada dels anys 60,
són sectors normalment, excepte en el cas del PSB i d'aquells joves neovalencianistes que apareixen al costat de Fuster, però hi ha sectors de dreta, no? De sectors conservadors liberals, no? Com comentava, del liberalisme català o de la burguesia catalana, no? I els que més criticaran inicialment al plantejament fusterià precisament serà l'esquerra més a l'esquerra, és a dir, serà el Partit Comunista i serà el PSUC, que de fet en els anys 60 arribarà a qualificar doncs, les teories fusterianes com una mena de reminiscència imperialista de la burguesia catalana. Això segurament als valencians ens sona més a lo que diuen els blaveros dels anys 70 que no realment a lo que ha dit el Partit Comunista respecte de Fuster a partir dels seus moments també dels anys 70. No? Per tant, que deia, no? El fusterianisme és, i Fuster són extremadament heterodoxes i extremadament líquids com per ser encasillat amb una ideologia política o amb una cultura política en concret. De fet, has comentat el cas de Paco Burguera, que estava en UCD, però també la Unió Democràtica al País Valencià, que eren democristians, també eren, en certa manera, fusterians. Correcte. I jo no crec que ni la gent de UDPB ni que Francesc de Paula Bruguera ni aquesta gent foren tan tontos, no? De tot i ser persones, diguem-ne, conservadores o persones de pensament liberal, d'agafar-se a una ideologia doncs, marxista, com de vegades ha semblat. Una de les crítiques que se li farà precisament per als sectors marxistes a Fuster a finals dels anys 60 és que el llibre de Nosaltres els Valencians era molt poc marxista. Una mica perquè ens fixem, no? I de vegades acabem després debatent sobre si Fuster havia llegit a Marx, si Fuster s'havia inspirat en Marx i en el marxisme per al seu llibre, i sí, en part sí, però no és un llibre marxista. És a dir, la proposta de Nosaltres els Valencians i la proposta nacional de Fuster és totalment adaptable a qualsevol ideologia política. I, de fet, segurament, la que més hauria d'haver adaptat el pensament fusterià era la burgesia valenciana. Fuster, al final, el que feia era una crítica als burgesos i se lamentava de que el problema del País Valencià és que no havia tingut una burgesia valenciana nacionalment valenciana. I, per tant, ell no ho feia per criticar la burgesia exigint la desaparició d'aquesta classe social, no? Ell el que feia era aquesta crítica esperant que aquesta burgesia reaccionara i es convertira doncs, en el que des del seu punt de vista s'havien de convertir, que eren valencianistes, en certa manera fixant-se sempre molt en el que havia passat en Catalunya, no? Que una mica el pensament de Fuster era este. Mentre no tinguem una burgesia valenciana, nacionalment valenciana, el País Valencià no existirà, el País Valencià no reeixirà, no farà el que ha fet Catalunya. Què és el que passa? Doncs que arriba un moment que, com que precisament és la burgesia valenciana, que tot i que en un primer moment diferents sectors sí que es veuran impregnats per Fuster, però que quan comença la transició doncs acaben relacionant fusterianisme i esquerranisme, es posaran tant de cul que Fuster acabarà dient aquella gran cita que tantes vegades ha sigut repetida per els seus detractors del País Valencià serà d'esquerres o no serà. Però el País Valencià serà d'esquerres o no serà no és una il·lusió de Fuster. Gairebé podríem dir que és un fracàs i és una frustració que ell expressa en veu alta. I el País Valencià serà d'esquerres o no serà perquè és que és només l'esquerra la que m'està fent cas. No? Sí, sí. Continuant amb tot això, no? Un altre dels trets que tu més o menys en la teva obra diguem que veus en l'obra en el fusterianisme seria la indefinició política. Podríem dir que això és una conseqüència de que diguem, molts partits foren, entre cometes, o en certa manera fusterians? Sí, correcte. Una mica és el que t'estava comentant. No? Jo crec que la indefinició política o la falta de concreció del projecte polític que Fuster defensa és el que acaba fent doncs, això, no? que molts partits polítics, d'una manera o d'una altra, s'acaben identificant amb Fuster. No? Hi ha un element també important i que ens hem de fixar i que jo també en la tesi doctoral ho intento assenyalar com un dels elements centrals per poder entendre el per què fonamentalment va ser l'esquerra i la dreta, diguem-ne, democràtica la que va acceptar el pensament fusterià o la que es va veure impregnada de fusterianisme. Fusterianisme i Fuster, sobretot, si alguna cosa és antifranquisme. Això és a Xina. Amb això no hi ha cap tipus de discussió. Vostè formava part de totes les llistes negres de la censura i de totes les llistes negres dels governadors franquistes. I, per tant, vostè està considerat en els anys 60 i en els anys 70 un intel·lectual i un individu doncs, realment perillós per al país. No? I això és a Xina. Clar, el fet de ser antifranquista, això li ajudarà moltíssim a guanyar-se, doncs, evidentment, les simpaties de tots els sectors de l'antifranquisme. I aquí entren des dels sectors, diguem-ne, més escorats cap al marxisme, als sectors socialdemòcrates, als sectors doncs, del catalanisme històric. O, fins i tot,
als sectors de la dreta democràtica valenciana, que en aquell moment sobretot podien estar representats doncs, per persones com Manuel Broseta, no? Que serà un personatge que jo no m'atreviria doncs, a qualificar doncs, com a fusterià, però que evidentment és un personatge i un senyor que té una relació amb Joan Fuster en la dècada dels anys 60 i també en la dècada dels anys 70, i fins i tot podríem dir que fins a pocs mesos abans de començar a dir les barbaritats o a escriure les barbaritats que va arribar a escriure aquest home, doncs molt estret amb Fuster. Molt estret amb Fuster. I això és conseqüència del fet de ser antifranquista. Broseta és un antifranquista, el Partit Comunista és antifranquista i els neovalencianistes, el Jordi Pujol, són antifranquistes. Per tant, si Fuster és antifranquisme, allò que proposarà Fuster ho col·locarem, o enganxarem també doncs, en el que podríem anomenar el paquet ideològic de l'antifranquisme, que no deixa de ser un paquet ideològic també molt indefinit. L'antifranquisme es dedica, doncs, evidentment, a criticar el règim, a tenir un objectiu que és el de tombar-lo, però sense saber tampoc ben bé com el tombaria, quan el tombaria, ni de quina manera el tombaria, i sobretot sense saber ben bé, després de tombar-lo, què és el que construiria. I això ajuda, en certa manera, doncs, això, a que trobem doncs, que totes les cultures polítiques democràtiques i, per tant, antifranquistes s'impregnen de fusterianisme. Què passa? Que la dreta valenciana, ens agrada o no ens agrada, majoritàriament era franquista, és així. Vull dir, persones com Broseta n'hi havia quatre. Persones com Broseta o com Paco Bruguera n'hi havia quatre. La gran majoria de la dreta valenciana era franquista, era partidària del règim i se sentia identificada. No vol dir ni que foren uns feixistes, perquè no sabem ja ni si el franquisme va ser feixisme o si el franquisme va ser feixisme en els 60 o en els 70 o va ser en els 40. Jo no entraré en això, perquè al final també entraríem en una discussió bizantina que segurament no necessitaríem com 4 hores més per parlar-ne. Però el que estava clar és que la dreta valenciana era franquista, era partidària del règim. Clar, si el fusterianisme s'identifica tan clarament amb l'antifranquisme, és impossible que la dreta valenciana acabara assumint la identitat proposada per Fuster, perquè ja, de bones a primeres, la identificava com un element totalment contrari als seus propis interessos o a el que ells defensaven, no? Intentant també espigolar un poc, no, en esta, anem a dir, insuficiència, per no dir la paraula fracàs, que moltes vegades tu has volgut, diguem, desmarcar-te de totes les lectures que consideraren que la culpa era de Fuster, a Un País Sense Política, que es fon publicat abans del que serien les primeres eleccions democràtiques, tinc entès que Fuster critica molt, diguem, que la política valenciana se feia en clau espanyola. Quan venen les primeres eleccions, el que ens trobem és que, sí, el fusterianisme impregna molts partits, però el que serien els partits d'àmbit valencià acaben tots extraparlamentaris. Sí, segurament això sí que, més que un fracàs en si, és allò, també m'agrada veure les coses en perspectiva històrica. No? Jo també en la tesi defense que els resultats electorals del PSPB i els resultats electorals d'Unió Democràtica del País Valencià no són cap fracàs del... És a dir, no són cap fracàs del fusterianisme. Fins i tot no m'atreveria a dir ni cap fracàs del valencianisme polític estrictament. Bàsicament perquè crec, i això també ho dona el fet de dedicar-te doncs, a l'estudi de la història, crec que les coses s'han de contextualitzar en el llarg recorregut de la història. No? I en el llarg recorregut de la història el que ens trobem el 15 de juny de 1977 és davant dels millors resultats que el valencianisme polític havia tingut en la seva història. I aquests resultats l'any 36, el valencianisme polític, ni se'ls podia imaginar que els tindria. Quin és el problema? El problema és que les expectatives que el valencianisme polític s'havia autocreat ahir mateix no representaven la realitat. La realitat va ser el resultat electoral, i no hi ha més. No? I el problema, jo crec, que quan es parla del fracàs del valencianisme polític en aquest sentit, el que fem és assumir diguem-ne, les expectatives que el propi valencianisme polític tenia. Però, clar, no podem partir d'una anàlisi objectiva dels resultats electorals si assumim ja els objectius o la creença que aquella gent tenia. Clar, si entrem en aquest àmbit, jo crec que més que una anàlisi objectiva, el que estem fent és una anàlisi bastant subjectiu del que realment va passar. No? I separa, en aquest cas, valencianisme de fusterianisme perquè, és clar, resulta que molts fusterials van acabar sent diputats, clar, o senadors. Sí que és veritat que molts d'estos fusterians van acabar sent diputats o senadors en partits polítics que no eren valencianistes. Però, clar, tornem altra vegada a lo que deia abans. És que el fusterianisme no és una proposta política tancada. No és una proposta política tancada. I, per tant, això vol dir que menys encara, que més encara en un moment de reconfiguració de les cultures polítiques en què tots els diferents actors que havien lluitat contra la dictadura intenten buscar el seu lloc en la política que s'està construint,
doncs clar, la cosa és molt més complexa, com per simplement agafar i dir doncs, que el fusterianisme l'any 1977 fracassa. Ja està, i ens quedem tan amples, no? I ja no fem més lectures ni del perquè de les coses, ni de com van passar, ni fins a quin punt els resultats són un fracàs real o són una altra cosa diferent, no? Mm-hmm. Bueno, jo una mica intento anar per aquí. I intento anar per aquí perquè crec que s'han acabat creant excessivament veritats absolutes, no? Partint moltes vegades de les guerres d'uns contra els altres i que no ens han acabat d'ajudar realment a tenir una idea més acurada del que realment va passar. Uh-huh. Dins d'un text teu, també no he pogut consultar l'original, he trobat, diguem, la citació, també expliques, no, que el fusterianisme s'identifica d'una manera exclusiva amb el que serien els discursos nacionalistes a partir dels anys 80. Això vol dir que és una conseqüència que, diguem, estos fusterians que en el PSOE o en UCD hi serien elegits però acabarien fora per la pròpia evolució d'aquests partits, és una conseqüència d'això o és una cosa més ampla? Podries explicar-nos un poc? Sí, és una conseqüència del procés històric de la transició, en certa manera. No? A mesura que la transició va anar avançant, es va anar produint una distància claríssima entre Fuster i els partits majoritaris al País Valencià. No? I no només amb els partits majoritaris en el País Valencià, sinó que la distància fins i tot va arribar a ser en un moment donat, amb els sectors valencianistes que s'havien integrat en aquests partits majoritaris. No? La distància que existeix, o la relació que existeix l'any 76 entre Joan Fuster i Alfons Cucó i la relació que existeix l'any 82 entre Alfons Cucó i Joan Fuster, doncs és una distància enorme, és molt diferent, i aquí juguen també molts factors, no només polítics, sinó també fins i tot personals, no? Personals. Què és el que passa? Doncs això, que en el procés de la transició, també en certa manera per la postura que prendrà Fuster, no? per aquesta postura de crític contundent amb tot el que passava amb la transició, Fuster realment, els seus textos de la transició són una autèntica pedra darrere d'una altra contra els propis protagonistes de la transició. Això és així i és innegable, i Fuster no en va deixar ni a un viu. Fuster va arribar a dir coses bastant grosses de tots els protagonistes, no? Segurament perquè li tocava, Vull dir, jo tampoc ara crec que cal entrar en una crucifixió del Fuster de la transició. De fet, és una mica, ja ho va fer Cucó en País i Estat l'any 1989, no? Que, en certa manera, criticava que Fuster no havia estat un element de cohesió del valencianisme, sinó que havia estat més aviat un element distorsionador, no? Per la postura que va prendre de no apropar les diferents famílies del valencianisme polític, sinó d'allunyar-les en un mes dels altres, no? Bueno, el paper de Fuster en la transició com a crític contundent, com a, podríem dir, fins i tot veu moral i crítica d'una part de la població, acabaran distanciant cada vegada més els partits majoritaris. Això acabarà fent, doncs, que cada vegada més aquests partits majoritaris, o bé perquè començaven a raconar els propis valencianistes de dins del partit, o bé perquè comencen a identificar, doncs, a Fuster única i exclusivament com un intel·lectual del nacionalisme i de l'independentisme. El cas és que al final el que va acabar passant és això, no? Que quan entrem en la dècada dels anys 80, quan es parla de fusterianisme, fonamentalment, diguem-ne que el concepte de fusterianisme ha perdut tot aquest contingut que jo comentava abans, que va arribar a tenir a finals dels 60, a principis dels 70, i és només ja identificat, doncs, com un element més del nacionalisme i de l'independentisme, no? I clar, això també jo crec que acabarà de rematar, diguem-ne, a Fuster com a intel·lectual i el seu pensament, no? Perquè en el moment passa el que Fuster jo crec que no volia que passara mai de la vida, i és que el que ell proposava s'identifiqués única i exclusivament de forma partidista, doncs és quan, diguem-ne, l'intel·lectual fracassa, no? En aquest moment jo crec que sí que és el fracàs de Fuster, però no les eleccions de l'any 77. El fracàs del Fuster intel·lectual és el moment en què a ell s'identifica única i exclusivament, doncs, amb una cultura política, no? L'intel·lectual és una cosa molt més àmplia, no? Mhm. Bueno, Toni, unes reflexions podríem dir que molt, molt, molt interessant. Malauradament se'ns està acabant el temps. Òbviament tens la porta oberta per a tornar quan vulguis, a ser possible, en directe i gravat en persona. Tancarem l'entrevista amb una pregunta i una resposta de Fuster que tu has citat també moltes vegades. Som una nació, parlem-ne. Doncs sí, no, jo crec que n'hi ha molt de...
s'ha de parlar molt, no? De realment si som una nació, què és la nació, fins a quin punt volem ser una nació. I jo crec que és una reflexió, doncs, que hem de fer els valencians en particular i tots els ciutadans, no? dels països catalans en general. Jo crec que el procés de Catalunya, el procés que està vivint Catalunya des de fa uns quants anys, pot obrir la porta a reflexions d'este tipus, no? Depèn de com acabe, segurament obrirà una porta en la qual valencians, mallorquins i catalans haurem de tornar, doncs, als debats que vam tenir en els anys 70 i tornar a sentar-nos en una taula i reflexionar realment, doncs, això, no? Si som una nació i si som una nació realment, com ha de ser esta nació. Mm-hmm. Molt bé, doncs, en aquestes reflexions tanquem. Toni Rico, moltíssimes gràcies per la teva amabilitat i fins la pròxima. A vosaltres, gràcies. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.